Ho han dit en començar, Josep Melià ha quedat confirmat com a president d'Unió Mallorquina amb el 68% dels vots. És el resultat que ens deixa el 12 Congrés de la Formació celebrat avui al Teatre de Manacor. La candidatura de Melià era l'única, però l'ha revalidada per menys suport que el que varen rebre els seus dos presidents anteriors, Miquel Àngel Flaquer i Miquel Nadal. Han votat 404 compromissaris, 267 a favor de Josep Melià, 122 en blanc i 14 vots nuls. El nou líder d'UM no ha donat importància si el fet que més d'un 30% del partit no li hagi donat suport. Creu que fins i tot el sector contrari seguirà fent feina dins la formació i ha expressat que se sent el president de tots. Fa un parell de congressos que ha hagut aquests resultats i ningú se n'ha anat despartint ni ha passat res excessivament destacable. Jo crec que ens hem d'acostumar a que hi hagi una democràcia interna. Quan un partit hi ha una unanimitat, se diu que és un congrés de la búlgara i que passa i que no hi ha democràcia interna. I quan resulta que la gent vota i que hi ha un 30% que vota en blanc, s'ha de rompre el partit? No.